Hola a totes i a tots i benvinguts un dia més a l'assignatura de valencià. A veure, avui ens toca la part d'ortografia i concretament anem a veure la coma. Però abans de veure què és això de la coma, anem a repassar un poquet tots els símbols de puntuació que hem estat donant fins ara. Comencem amb aquesta diapositiva, que és el que acabo d'explicar, i passem a la següent. Mireu, el primer signe de puntuació que hem donat és el signe d'interrogació. Aquest signe l'utilitzem quan volem fer preguntes, recordeu-se. Aquest és el símbol d'interrogació. Després, passem al símbol d'exclamació, que este se vos sol oblidar un poquet. Recordeu que el d'exclamació sempre és el palet i el puntet baix. Este símbol, per a què l'utilitzem? Quan volem expressar sorpresa, admiració, quan estem enfadats. Estes serien alguns dels casos que encara hem d'utilitzar aquest símbol. L'últim que hem vist ha sigut el nostre amic el punt, que és el que veurem la setmana passada. Ja sabeu que, primer que res, després de punt, sempre anem a escriure la mayúscula. Sempre. I després tenim tres tipus de punts. Tenim el punt i a part, que és quan acaba una frase se fica el puntet i baixa una fila per a escriure. Tenim el punt i seguit, que és fica el punt i continua escrivint en la mateixa fila on he ficat el punt. I el punt i final, que és el punt que fica al final del text que acaba d'escriure. I ja per últim ens queda per descobrir avui la nostra amiga, la coma. La coma, quan vegem una coma, hem de fer una xicoteta pausa per agafar aire mentre llegim. Això què vol dir? És molt facilet. Ara anem a apretar el monstre este que tenim així de color blau i jo us vaig a llegir un text que té comes i fixeu-se com cada vegada que apareix una coma jo faig una xicoteta pausa per a respirar i després seguir llegint. Mireu, apretem el monstre i ahí tenim el text. Fixeu-se, La setmana passada, quan vaig anar a comprar, vaig veure les meues amigues Delfina, Beatriz i Lina. S'heu fixat com cada vegada que jo que he arribat a una coma he fet una xicoteta pausa? Doncs això és el més important de les comes. Cada vegada que ne vegem una, tenim que fer una xicoteta pausa. Perquè si no el text se llegiria així. La setmana passada, quan vaig anar a comprar, vaig veure a les meues amigues Delfina, Beatriz i Lina. I pareixeríem robots. I no som robots. Som persones que entonem i quan vegem les comes fem pauses. A veure, igual que els tipus de punts, les comes també s'utilitzen per a unes determinades coses. Concretament, anem a utilitzar les comes per a enumerar coses i per a separar oracions que continuen. I direu, ostres, això d'enumerar coses, separar oracions que continuen, això què vol dir, Víctor? És superfàcil, mireu. El monstre de color roig ens diu que és enumerar coses i el monstre de color groc ens diu que és separar una oració que continua. Anem a apretar primer el de color roig. Mireu, així tenim una oració que és: la setmana passada vaig anar a la fruiteria i vaig comprar pomes, peres, taronges, plàtans, melo d'alger i cireres. Quan fem una llista de coses, per exemple, per anar a comprar, això és una enumeració. Aleshores, jo cada vegada que dic una cosa que vaig a comprar, he de ficar una coma. Un altre exemple seria, vaig a dir el que tinc dins de l'estoig. Mireu, a l'estoig tinc un llapis, coma, un bolígraf, coma, un sacapuntes, coma, un borrador, coma, val? Seria un altre dels exemples. I ara anem a passar a què és això de per a separar oracions que continuen. Este és un poc més difícil d'entendre, però bueno, estic segur que amb l'exemple que vos he ficat ho aneu a entendre a la perfecció. Mireu, apretem el monstre groc i així és la frase i diu: el dilluns per la vesprada he de netejar la meva habitació, llevar la roba, fer un pastís i dutxar-me. Vale, heu vist que les comes així les hem gastat per a explicar el que jo tinc que fer durant un període de temps, que concretament esta vegada és el dilluns de vesprada. Vaig a ficar un altre exemple. El dissabte de matí he d'anar a jugar el partit, coma, dinar en casa de la meva iaia, coma, i dutxar-me per la vesprada, punt. Val? És quan jo vaig a fer alguna cosa en un període de temps. Vaig a explicar i ho explico utilitzant les comes. Bueno, jo sé que este és un peliu més complicat, però no passa res, tranquils, que si enguany no ho entenem bé, l'any que ve passarem de curs i ens ho tornaran a explicar i segur que quan arribem a 6è, això ja ho sabeu a la perfecció. I ja està, ja hem vist la coma. Aleshores, anem a fer l'activitat de la coma que vos he preparat i el pròxim dictat que tenim que fer el dijous, quan estem per videoconferència, anem a treballar la coma en el dictat.
Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo. Adeu! We were just kids when we